Hola, aquamaníacs! Avui m'agradaria que m'acompanyéssiu a descobrir una nova espècie. Som-hi! Us vull parlar d'aquest peix que tenim aquí. El veieu? Heu d'obrir molt els ulls perquè es camufla a la sorra. És el tacó i és un peix pla, com el llenguado, que segurament coneixereu. Aquests peixos poden canviar de color i posar-se més clars o més foscos per poder-se amagar millor a la sorra. Però fan una altra cosa encara més curiosa. Quan són petits, que encara es troben en fase larvària, van nedant pel mig de l'aigua com la resta de peixos i tenen un ull a cada costat. Però a les poques setmanes de vida se'n van a viure cap al fons i aleshores l'ull que els quedaria contra la sorra pateix una migració i es queda al costat de dalt. És per això que tenen aquest aspecte una mica peculiar. Us han agradat les curiositats del tacó? Doncs per no molestar-los us donaré un consell. Si algun dia feu snorkel, no us toqueu ni a ells ni al fons marí, ja que hi viuen molts animals que podríem estressar. Ens veiem al proper capítol i recordeu que us esperem amb les aletes ben obertes. Adeu, aquamaníacs!